Sí, és aquí. On es viu la Mediterrània i menjar és un plaer. Sí, és aquí. On respires aire pur i vius la història. Sí, és aquí. On s'uneixen l'oci, el plaer i els negocis. Sí, és aquí. On l'esport és part del teu dia. Sí, és aquí. On gaudeixes de les platges més àmplies i els verds més intensos. Sí, és aquí. Castelldefels t'espera.